segon, eh? El tercer. I després els farem seguits. Som al país... El director Oriol Brogi i els actors Julio Manrique i Clara Segura han trobat un text que els ha emocionat fins al moll de l'os. Incendis. Ara la seva feina és convertir-ho en un muntatge que causi la mateixa sensació en l'espectador. De moment, els assajos prometen. Oriol, Incendis, és un text contemporani? És un text molt contemporani, sí. Però, en canvi, ens remet a tragèdies i a històries èpiques com que podrien ser del passat. Sí, és un autor que sembla que hagi agafat una mica l'argument de Deep Rey i la forma que té d'explicar la història podria ser èpica, o és èpica, i recorda les tragèdies gregues. Parla dels orígens, parla de la pertinència de la gent a algun lloc, i parla sense nombrar la guerra del Líban i la situació en aquella zona. Ens van venir a parlar gent que havia viscut la guerra civil, que sap moltes coses del Líban, que estan molt enamorats del Líban, ens van venir a fer xerrades. Sobretot el Pere Vilanova, que és un tiet de l'Oriol i ha viscut allà i tal, professor de universitat, i després el Tomàs Alcoberro, tot un personatge, el decano, que li diuen per allà, no? És mític. Tomàs és mític. I deu estar a casa seva, a més. No, està a casa del mític Tomàs Alcoberro, a la casa de Beirut. És un crac. I és un home entranyable i molt intel·ligent i amb moltes coses per explicar d'allà. Sí, ell primer està amb el Xavi Ricard aquí fent l'ordinador i ens tu arribes i tu vens de... tu vens de fer el metge. Què? Aquí sobre la mà. Ho veu? Què? La culata d'una pistola. La seva amiga porta una, també. Jo quan la vaig llegir, cada persona que l'ha anat llegint queda xocat i inclús hi ha molta gent que ha hagut de parar la lectura a la meitat perquè t'agafen ganes de plorar, t'agafen ganes de plorar. Quan llegeixes el text t'agafen ganes de plorar i plores. I veient la pel·lícula i espero que mirant l'obra de teatre també. És un text molt, molt colpidor i molt fort i molt excepcional. Los estudiantes nos oponemos al Partido Nacionalista que intenta expulsar a los refugiados de la frontera. ¿Qué quieres hacer ahora? Enseñarle al enemigo lo que me ha enseñado la vida. La muerte nunca es el fin de una historia. Està escrit d'una manera que per mi és única, no? Vull dir, no m'havia trobat amb una combinació d'una poètica tràgica de les tragèdies clàssiques gregues, d'una cosa shakespeariana i alhora una cosa tan quotidiana, no? Vas per l'hospital i m'ha dit que vostè va deixar de fer d'infermer quan es va morir la meva mare. Ah, sí? I que ara treballa aquí. Well, sí, aquí, al teatre. Per això he vingut. Volia saber si la meva mare havia dit alguna altra cosa. Ara estem assajant. Estan avançats? Les obres bones et donen sempre moltes bufetades. Doncs. Diuen, això ho fas bé, per altra banda és fàcil de fer les coses molt bones, però alhora, un cop les tens mig muntades, zoom, se t'escapen pels costats. I estem en aquest moment en què és necessari estar molt tranquil, fer veure que no passa res i fer una cosa després de l'altra, perquè l'obra acabi d'agafar la força que té, que hi és. Tot i que ets Oriol Brogi i que estem acostumats a veure't molt i a ser-te molt a la Biblioteca de Catalunya, sí. Amb les tres produccions, sí. Aquesta vegada trobarem el Romeo. Aquesta vegada hem fet, uns canvis, no? El Julio Manrique és el director artístic del Romea i ell com a director artístic també li venia de gust fer d'actor i és una cosa bonica que el director fa d'actor amb un altre director que convida. És una producció de La Perla invitada pel Romea, que està allà al costat, que som superveïns. Ens hem endut la sorra, ens enduem la sorra i omplim l'escenari de sorra, que és la nostra sorra, la sorra que és de la biblioteca, i hem canviat, hem pervertit una miqueta l'espai, de manera que l'hem pogut transformar apropant-lo a la biblioteca.